a l'última entrada musical que fem aquesta setmana, perquè és la setmana dedicada a la música. Llavors, avui actuaran els nens de quart, cinquè i sisè. Els de quart us cantaran la cançó Supercàrrecs i Místicos Pialidosos. Els de cinquè, una cançó africana de benvinguda, que es diu Sí, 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 de l'Ada. I els de sisè us cantaran una cançó a veus, que es diu La rata pinyada i el peix. Supercalifragilisticoespialidosos és una paraula de poders meravellosos que només la diuen els més grans i els més famosos. Supercalifragilisticoespialidosos. Partir-la ben de pressa si la prens, vigila bé que mai no se t'escapi si passeges pel carrer, ja que és una paraula que no pot saber tothom i té tanta importància que se'ls dir-la de nom. Ei! Supercalifragilisticoespialidosos és una paraula de poders meravellosos que només la diuen els més grans i els més famosos. Supercalifragilisticoespialidosos. Pinyada, vola sobre l'aigua i la
deixeu-li el Marc que s'aixequi.